bona nit. Arrenquem el bloc electoral del Telenotícies. Un espai que els periodistes de TV3 fem amb aquella alegria. Avui Convergència i Unió ha presentat un dels seus vídeos de campanya. En ell, els convergents interpreten un tema guapo, guapo. Vinga, que això està guanyat. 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 Guapo, guapo. D'aquí pocs dies prenc el Montilla. Està tan clar que ja en tenim mil esperant que pillen. Prenc la guitarra, fem una farra per celebrar que tot Convergent tindrà aviat càrrec. Per què aneu tan de pressa? No us fieu de les enquestes. Relaxa't una estona, pels teus també hi ha poltrona. Que la tercera és la bona, t'ho juro. Tot i que... Deixa't de suspicàcies. Guapo, guapo. Gràcies, vaig a les Tàpies a fer de president. Deixa't de suspicàcies. Guapo, guapo. Gràcies, obre plaça a Tàpies. Soc quasi president. Quina gran eficàcia. Guapo, guapo. Gràcies, visca la democràcia. Que ens farà presidents. President, només enemies. Sí, clar, home, clar. Tot i que els d'Unió també pot... Deixa de tocar la pera amb els Unió, Duran. Tinguem la festa en pau. És cert, encara que, segons com es miri, no? Convergència i Unió vindria a ser com un bipartit. És el moment de l'enquesta electoral. Avui hem sortit al carrer i hem fet la següent pregunta. Quin tipus de roba interior creus que porten els candidats a la Generalitat? Un 33% pensen que Mas porta slips, tot i que també porta sota uns boxers. Un 24% pensa que Puigcercós va amb tanga. Un 17% creu que Herrera porta roba d'interior. Un 14% creu que Montilla ara va amb pilotes. I un 3% pensa que Albert Rivera usa abanderat. Abanderat d'Espanya, evidentment. Finalment, a la bajanada per sortir al TN, avui el candidat ecosocialista a la Generalitat, Joan Herrera, ha participat activament en un acte de suport a l'alletament matern. Massa activament. I així fins quan? 3 mesos o...? N'hi ha que donen fins als 5 anys. Collons! Ai, perdó. Perdó, no ploris, no ploris. Nino. Tita. Ja han notat que ens obliguen a seguir les quotes electorals, o sigui que el PSC tindrà el doble de temps que el PP, encara que l'Alicia Sánchez Camacho demani la independència o faci un míting en topless. Com, perdona? Ups. M'informen que en aquest bloc electoral hem fet curt amb el PP, justament. Escoltem, doncs, l'última ocurrència de la seva líder, l'Alicia Sánchez Camacho. Bona nit, saludos, espectadors de... Ja! Només ens faltaven 3,2 segons. Això era el que els tocava als del PP. Sembla que quan ve Rajoy a Catalunya, l'Alicia desapareix. Alerta! Bona nit. Ja estem? Em cago en la puta del bloc dels collons.